Bona tarda a tots i a totes. Puntualment iniciarem aquest ple extraordinari. En tot cas, hauria d'exercir la secretària la Núria Blanchard, tal com he expressat, explicat a la Junta de Portaveus. Tenim malalta la senyora secretària titular i la Núria farà aquest paper. En tot cas, sabeu que el ple només és per estar convocat per tal de fer el sorteig de les taules, les persones que hauran de presidir i fer de vocals a les taules a les eleccions del dia 21 de desembre. I com sabeu, és un acte purament de sorteig en el que ens acompanya, com és preceptiu, el Josep Mora com a responsable del tema electoral. I en tot cas, si us sembla, si no hi ha cap inconvenient per part de les persones que formen part d'aquest plenari, que el constituïm ja, em sembla que el quòrum és un terç, per tant, podem constituir-lo, jo suggeriria que com a primer acte important de la nova regidora faci de mà innocent la Gemma, de tal manera que quan algú es queixi li podem dir que és un acte, el primer acte de govern i que era innocent, perquè acaba de començar. Sí? Doncs no hi ha cap inconvenient, no? Culpable la Gemma. Per tant, en tot cas, sí. Podem procedir de la manera que digui la senyora secretària. Endavant, senyora secretària. Doncs es proposa al ple de la corporació procedir per sorteig públic a la designació dels membres que constituiran les 67 meses electorals del municipi a les eleccions al Parlament de Catalunya del dia 21 de desembre del 2017. I per segon punt, dur a terme el sorteig públic mitjançant un mecanisme d'atzar d'extracció de boles d'una borsa. En aquesta borsa contindrà boles de 0 al 9 i es farà pel següent procediment l'extracció. La primera es farà extraient 3 boles. El número resultant de 3 xifres identificarà l'elector de la llista del cens a partir del qual s'iniciarà la designació del primer component de cada una de les meses de cada secció, que en serà el president titular. Després es farà una segona extracció de 2 boles. El número resultant de 2 xifres serà la freqüència comptada a partir del número d'inici d'anterior amb què es determinarà cada membre de la mesa, fins a completar la composició de la mesa amb un president com a primer suplent, un president segon suplent i 2 vocals titulars en 4 vocals suplents. Ja està. Gràcies. Si algú vol comprovar si hi ha del 0 al 10, del 0 al 9, o confiem en el Mora, diguéssim. Sí? Endavant. El 4. El 7. El 6. De 6. Ara procedirem a la segona extracció. El 8. I el 8. 88. 88. Aquests números s'introduiran al programa fet a l'efecte. Això vol dir que la persona que està en el cens en el primer número que hem dit serà el primer elegit com a president i a partir d'aquí, amb les freqüències que ha marcat el de 88, quedarà constituït el conjunt de la mesa. Si no hi ha res més a tractar, per tant, aixequem la sessió. Moltes gràcies.